El pressupost de l'Ajuntament de la Pobla per a 2013 serà de 15 milions d'euros, una xifra inferior a la d'anys anteriors. Això obligarà l'Ajuntament a retallar en la majoria de partides. No es faran noves inversions en infraestructures i, en aquest sentit, els diners es destinaran al manteniment de les existents i als servicis. En personal, la despesa es reduirà un 5,6% i es revisaran a la baixa totes les despeses ordinàries. Però en este pressupost s'ha destacat des de l'Ajuntament el creixement d'una partida. Ajudes i serveis socials aplegarà els 425.000 euros. Una cosa que ens preocupava molt són les famílies que estan passant una situació molt delicada i que, per desgràcia, no aparenta que el 2013 vagi a ser diferent. L'ajuda social volem que siga important, per això anem a destinar una partida especial este any, que és una inversió concreta. Si l'any que ve fora necessari la tornaríem a fer, per supost, però la idea és ficar una partida incrementant els diners que destinem habitualment a serveis socials i al final alrededor de 400.000 euros seran els que invertirem en acció social. Per tant, podríem dir que el pressupost d'aquest any és un pressupost austero, però sense perdre de vista les necessitats de les famílies, les necessitats de la Pobla. I per això hem cregut que tot el que s'ha llevat d'altres partides siguera destinat a una partida especial per ajudar a que les nostres famílies els faci més llevadera la situació de crisi que tenim. El govern municipal acaba d'elaborar el pressupost esta mateixa setmana i l'ha comunicat a l'oposició. Dilluns que ve es reuniran els partits polítics i a l'altra setmana està previst que el ple els aprove. En contra, abstencions.